Si en guany fas 18 anys, tens els 400 euros del Bo Cultura Jove. 400 euros per a òpera, teatre, cinema, museus, llibres, premsa, concerts, dansa, música, pel·lícules i sèries online, videojocs. Als 400 euros li pots treure molt de suc. Aconsegueix el teu Bo Cultura a bocultura.jove.gov.es. Ministeri de Cultura. Govern d'Espanya.